El projecte d'estalvi energètic de Creu Roja consisteix en dues parts. Està destinat a famílies en situació de vulnerabilitat. Hi ha una primera part que és més formativa, en què se'ls explica com millorar els hàbits de consum a casa, però també entendre bé una factura, saber-la llegir. Rosa, coneixes el bo social? Se'ls explica com utilitzar uns productes que els entreguem, el que en diem un kit d'estalvi energètic, que aquest kit conté diferents coses, com uns burlets per posar a les finestres i evitar la pèrdua de calor, uns airejadors per posar a les aixetes per estalviar aigua. Mira, Hortènsia, i també porta bombetes d'aquestes noves. En diuen de LED, que són d'aquestes que gasten molt i molt poc. El projecte és molt complet, perquè hi ha una part d'ajudar directament a que hi hagi un estalvi energètic, però també millorar uns certs hàbits de consum que ajuden tant a la família perquè reduiran la factura directament com també al medi ambient.